La ciència d'en Wavy. Sensors remots. Els sensors remots han estat amb nosaltres des de fa molts anys, ampliant les habilitats dels nostres cinc sentits i permetent-nos mesurar informació que no podríem percebre. L'espectre electromagnètic inclou totes les longituds d'ona de l'energia electromagnètica. Cada objecte té la seva signatura particular a determinades longituds d'ona, anomenades ressonàncies, perquè les reflecteix, transmet i absorbeix d'una manera pròpia. Amb els sensors remots podem mesurar aquesta energia electromagnètica invisible que existeix en diferents quantitats a diferents longituds d'ona. La teledetecció és una tècnica capaç de... Teledetecció significa adquirir informació a distància. Utilitzem molts tipus de sensors que són sensibles a diferents longituds d'ona de l'espectre electromagnètic. Per exemple, alguns sensors reben en la longitud d'ona corresponent al color verd, mentre que d'altres ho fan a l'infraroig. Tots els sensors remots pertanyen a un dels dos grups principals. Els sensors passius, que detecten l'energia electromagnètica que ja existeix, i sensors actius, que generen la seva pròpia energia electromagnètica i mesuren la part reflectida. En realitat, el teu cos està equipat amb quatre sensors remots passius. Els ulls veuen la llum electromagnètica reflectida del sol. Les orelles senten el so, que són ones acústiques a l'aire. El nas olora els gasos produïts per reaccions químiques. I amb el tacte podem sentir el vol d'una papallona o la calor del sol. També tenim un sensor remot actiu, la veu. Escoltant el seu eco es pot obtenir informació de la distància respecte a l'objecte on es reflecteix el so. Per entendre millor la diferència entre els sensors passius i els sensors actius, podem pensar en una càmera amb flash. La càmera serà un sensor actiu quan el fotògraf utilitzi el flash a les fosques, perquè il·lumina l'objecte i mesura la llum reflectida cap a la càmera. D'altra banda, la càmera serà un sensor passiu quan el fotògraf no utilitza el flash, perquè la càmera no proporciona la font d'energia necessària per capturar la imatge. En aquest cas, l'energia prové d'un emissor extern, com el sol o el llum de l'habitació.